encetar un pas a la sortida formal de la campanya nova que hem fet del voluntariat per la llengua, una campanya que hem fet, diria que amb tres bandes, Direcció General i Consorci, junts, però també amb l'equip, a banda amb l'empresa, aquí també agraïm la bona empresa, amb qui hem treballat, l'equip de voluntaris, que no només han estat voluntaris del programa, sinó que han estat voluntaris per posar les seves cares, la seva il·lusió i els seus somriures, com veieu, per engrescar el que nosaltres pretenem amb aquesta campanya, que és que el voluntariat continuï creixent. La consellera ens dirà unes paraules, la convidarem a fer una passejada molt curteta, ja heu vist que l'exposició és una exposició molt senzilla, perquè el que volem és que aquesta exposició camini per tot el territori i vagi a tot arreu. Ara ja tenim 10 ciutats que ens l'han demanada i el que volem és que sigui aquest format en fusta o el format, ho feu, o el format en lona, que és més senzilla de transportar i de replicar, que gairebé diria jo que cap ciutat gran, cap capital de comarca i cap petit municipi pugui quedar sense aquesta explicació d'un programa que va néixer a Cornellà a partir d'un petit projecte que es deia Hores de Conversa i que va funcionar molt bé. L'any següent es va dir comencem el voluntariat per la llengua com a programa, l'any per als alumnes, només per als alumnes, perquè poguessin practicar millor la llengua en un ús oral, i l'any següent va creixent. El 2017 el vam estendre com a govern per fer que fos un programa amb tot el desplegament necessari, amb els 22 dinamitzadors que l'impulsen des dels nostres 22 centres de dinamització, amb una coordinació des de serveis centrals del Consorci, amb aquest programa d'aplicació territorial de la Direcció General i amb una gestió informàtica i comunicativa i organitzativa que permetés el que ha passat, aquesta màgia que ens ha portat fins aquí, que és que després de 17 anys hem tingut 150.000 parelles, aquest any hi arribem i ens sembla que això és màgic, perquè si multipliqueu això vol dir moltes hores de conversa i una manera de dir que el nostre govern tenim molt clar que és totes les persones de Catalunya tenen la llengua que tinguin, la llengua que tinguin com a primera, com a inicial, com a familiar, n'han de poder tenir una altra que sigui o inicial o d'adhesió. Volem que creixi tant que en 3 dies de començar ja ha crescut. I això és la primera bona resposta per una campanya, que és que l'adhesió al missatge ha començat a funcionar. I en aquests moments hem fet llançar la campanya i 195 adhesions més. Per tant, és un creixement enorme. Ahir en teníem 111, avui en tenim 195. I sobretot tenim voluntaris, que és la gent que ja els sap parlar, que ens ha d'ajudar a fer que els altres l'aprenguin. Per tant, jo crec que això és una màgia que hem de continuar fent i que ens agrada molt que la consellera ens hi doni suport, visualment també com a govern, per continuar caminant els anys que calgui fent això, obrim les portes a tots els ciutadans de Catalunya perquè aprenguin i dominin aquesta llengua. Els nostres protagonistes, ja ho hem dit, són reals i això és el que nosaltres volem, que realment la llengua progressi i sigui de tothom. La consellera vol, si vol parlar ara, molt breument, fem una passejadeta i farem dues fotos, una amb vosaltres i una amb tot l'equip, per no estar tots molt ajuntats. Gràcies, consellera. Gràcies a vosaltres, gràcies, directora. Deixeu-me, sí, per poder expressar, com que hi ha la distància, treure'm un moment la mascareta, que sempre dona aire, no? Primer de tot, gràcies, no pot ser un altre començament que de donar-vos les gràcies. Gràcies als centres impulsors, gràcies a la Direcció General, gràcies als voluntaris i voluntàries. Jo crec que aquest és un programa d'èxit, n'estic convençuda. De fet, no n'he tingut una de parella lingüística, n'he tingut tres. Amb la, amb la darrera, encara ara, mantenim el contacte, això que fa anys, que vam acabar, diguéssim, el compartir la parella, diguéssim. I encara a vegades em pregunta coses, i l'altre dia havia d'enviar un currículum, l'altre dia, vull dir, fa un parell de mesos, havia d'enviar un currículum i em va fer, doncs, una... Bueno, és com un, acaba sent un referent. Jo crec que el voluntariat per la llengua té aquesta màgia que heu dit, que l'heu definit molt bé aquí,
que els que som parella, els que els introduïm i intercanviem, primera, acabem aprenent moltes coses de l'altra cultura, sigui la que sigui, perquè pot ser qualsevol, doncs aprens perquè a l'hora que parles tu comuniques, però l'altra persona lògicament interessa que parli molt i per tant t'explica moltes coses personals, per tant hi ha un vincle emocional, hi ha un vincle de sentiments perquè t'acabes apreciant i acabes formant una mica part de tu, no? I després, que amb aquesta emoció, jo crec que som molt bons ambaixadors del país, perquè a part d'ensenyar-los la llengua, de compartir aquestes estudis. Ensenyar no és el cas, perquè ells ja majoritàriament venen de centres de normalització lingüística i d'aprenentatges i de cursos i de més, sinó que a l'hora de parlar-la, doncs també els introdueixes al país en el sentit de conèixer coses, de tenir en compte doncs, esdeveniments culturals, fas com una mica de mentor o mentora d'aquelles coses que a tu t'agraden i que creus que una altra persona que no fa tant temps com tu, que viu aquí, o que no, o que sí, que fa més temps, o fins i tot que hi ha nascut, però que s'ha decidit ara doncs, a llançar-se a parlar la nostra llengua, li comuniques a través de la llengua també la cultura i també doncs, una mica l'estima pel país. Jo crec que té aquest punt de màgia aquest programa. I per tant, és un programa d'èxit. Jo ara mirava les xifres. Clar, les xifres parlen per si soles, perquè en 17 anys, 150.000 parelles participants, que deia també la directora, més de 200 ciutats, 745 entitats, 5.000 establiments col·laboradors. O sigui, són dades que demostren que aquest programa és un programa, després de 17 anys, encara molt viu i que l'hem de seguir, donar-li potser un nou impuls, que a vegades, quan hi ha coses que fa molts anys que fas, les has de repensar una mica i donar-li un nou impuls. I aquesta exposició pot ser un bon ambaixador, una bona ambaixadora també, perquè doncs, anirà a centres de normalització lingüística, espais culturals dels municipis, a biblioteques, i si algú no el coneix i gent que s'ha incorporat de nou al nostre país, doncs pot dir, ostres, mira, val la pena, no? Jo crec que és un programa realment d'èxit i aquest punt que li heu donat, que quan parles fas màgia, està molt bé. Res més, és només felicitar-vos per el nou impuls, per les ganes que hi poseu, agrair moltíssim l'esforç que heu fet, agrair molt als voluntaris i voluntàries, perquè sí que és veritat que a vegades dius, ostres, avui no va gaire bé això, però bueno, és igual, quan ja t'hi has posat, ja se't passa l'estona que has quedat, tan ràpid, no?, que dius, no, i després aquest nucli, aquest vincle que dèiem, aquesta connexió, que queda inclús molt després d'haver acabat les estones de conversa, per dir-ho així. Doncs res, directora, gràcies a totes i a tots i endavant pel voluntariat de la llengua.